Bing, bong, bang, bum! Ha començat la guerra d'Israel contra Iran. Era una guerra que Israel portava molt de temps buscant. Evidentment, l'Iran és el principal rival d'Israel per l'hegemonia de l'Orient Mitjà. I era una guerra que Israel portava molt de temps buscant i mai havia aconseguit el suport del govern americà per dur-la a terme. Òbviament, Israel depèn tant armamentísticament com econòmicament dels Estats Units i va estar molt a prop d'aconseguir el vistiplau del país nord-americà durant el primer mandat de Trump. Al final, a última hora, abans de que comencés la guerra, el sector, diguem, més d'antiguerra del moviment MAGA del Trump va aconseguir evitar la guerra, liderat per, crec que va ser el periodista Tucker Carlson, que va aconseguir evitar el conflicte a l'últim moment. I aquesta vegada, tot i els intents del mateix Carlson d'evitar el conflicte, i tot i que ja es veia molt a venir, de fet des de fa un any, quan Donald Trump va ser disparat i va sobreviure de miracle, de seguida tots aquests sectors, diguem, el que es diu la indústria militar dels Estats Units, va apressurar-se a culpar l'Iran d'aquest intent d'assassinat, ja preparant el terreny per una guerra contra el país islàmic. I evidentment, quan va guanyar el Trump, els tambors de guerra van començar a sonar. Era una guerra que es veia venir, que totes aquestes faccions antiguerra del moviment del Trump han intentat evitar, però que finalment no han pogut. I aquí la tenim! Bing, bong, bang, bum! Un nou conflicte al món. Suma i sigue. Tenim la guerra de Rússia, tenim el que ha fet Israel amb Gaza, tenim... bueno, no sé, al Congo sempre hi ha guerra. Tenim tensions a Taiwan i ara mateix la joia de la corona és aquesta guerra que acaba d'esclatar entre Israel i l'Iran. Hi ha hagut durant els darrers... va començar dissabte o divendres, ara no me'n recordo, però durant els darrers 3 o 4 dies un intercanvi de míssils. Ens han deixat imatges memorables i espantoses, evidentment, com el bombardeig a Tel Aviv, Iran va llançar una ofensiva de míssils contra Tel Aviv i com es diu en català? No em sortirà. Però aquestes defenses antiaèries que té Israel van funcionar fins que ho van deixar de fer i van haver alguns míssils que es van colar i van impactar contra el centre de la ciutat, deixant morts i clar, com que Israel ha construït, diguem, els centres de comandament militar al mig de zones molt densament poblades, hi va haver, doncs això, danys col·laterals i morts. I diguem, edificis residencials impactats. Llavors, aquesta imatge que tinc a darrere és d'una refineria al nord-oest de Teheran després d'un bombardeig israelià. I ara mateix
sembla... Bueno, això també recorda els inicis de la guerra de l'Iraq. Ara mateix sembla que Israel està fent molts avanços, ha decapitat... No ha aconseguit encara matar el president de la República Islàmica, però... Bé, ha decapitat els alts càrrecs de l'exèrcit. La Vanguardia titula l'Iran anuncia la mort d'un nou alt càrrec de l'exèrcit iraní. El general Ali Shadmani va substituir fa tan sols 2 dies el seu predecessor també assassinat per Israel. De fet, crec que a mi em va sortir a Twitter, no sé si és completament veritat, però que Rússia ha oferit exili al president de l'Iran. I sembla que això pinta molt bé per Israel, però recordo i repeteixo que això també era el que semblava al principi de la guerra de l'Iraq i tots sabem com va acabar. És un tema una mica complicat, perquè, evidentment, si penses en Israel, és innegable que l'Iran és el seu gran arxienemic i és el seu gran rival per l'hegemonia de la regió, no com Gaza, I pots arribar a entendre que Israel tingui un cert interès en explotar el país pels aires. També és veritat, però, que si tu mires des d'un punt estrictament democràtic, Trump va guanyar les eleccions als Estats Units prometent que no només no començaria cap nova guerra, sinó que acabaria les que hi havien actives, sobretot la guerra d'Ucraïna contra Rússia, el culpable del qual és efectivament Estats Units, que va, diguem, voler expandir la OTAN molt més enllà del que Rússia podia permetre i òbviament al final Rússia va dir prou. És una guerra, la guerra d'Ucraïna contra Rússia és una guerra que no interessa als Estats Units i no interessa a Europa. Encara que diguem, vale, bueno, és que a nosaltres ens toca més de prop. Evidentment, Putin no vol invadir Europa. Això ha sigut una sèrie de mentides que se'ns han volgut vendre perquè els europeus estiguem a favor de finançar la guerra d'Ucraïna. Al final, la guerra d'Ucraïna, el que estem fent, els països que pertanyem a la OTAN, és... bueno, estem fent servir els... Perdó. Estem fent servir els ucraïnesos com a carn de canyó. Els estem sacrificant per debilitar Rússia. I tota aquesta propaganda de no, és que hem d'ajudar a Ucraïna a defensar-se, l'únic que estem fent és ajudar Ucraïna a immolar-se. Zelensky i Putin tenien un pacte per acabar la guerra al cap de 3 mesos de que aquesta hagués començat, i Estats Units va enviar el president del Regne Unit, Boris Johnson, aleshores, a Kíev a dir-li al Zelensky que, pobre d'ell, que s'atrevís a firmar un tractat de pau amb Putin. El gran interessat de la guerra d'Ucraïna és els Estats Units. I, de fet, aquesta guerra ha servit perquè els Estats Units puguin volar pels aires el viaducte de gas natural Nord Stream 2, que ha costat una puta milionada i que estava a punt de posar-se en actiu i que havia de servir per transferir gas natural rus cap a Europa, de manera que els europeus poguéssim tenir energia més barata. I això ha servit perquè als Estats Units pugui volar-ho pels aires
i ara els hi comprem el gas natural als americans. I paguem molt més i, evidentment, la indústria europea s'ha vist fortament afectada, sobretot l'Alemanya. Això pel que fa al conflicte d'Ucraïna amb Rússia. Jo crec que als europeus ens interessa tenir una bona relació amb Rússia, òbviament marcant distàncies, sapiguent que som diferents, que una cosa és Europa i l'altra és Rússia, que ells no són com nosaltres, però jo crec que és millor entendre's amb un país que té l'armament nuclear més gran del món que no pas estar-hi enfrontat. Quan hi ha bombes nuclears pel mig, la meva teoria pot ser que m'equivoqui. Pot ser que m'equivoqui. La meva teoria és que si hi ha bombes nuclears pel mig, el millor que podem fer és seure a la taula i fer un cafè. O un tallat. Depenent dels gustos. Però fer el que va fer Ucraïna la setmana passada, que va ser fer un atac realment impressionant amb drons, molt endins de territori rus, i bàsicament volar pels aires la seva aviació nuclear, els avions que estan preparats per portar bombes nuclears, jo crec que aquest no és el camí. Jo crec que aquest no és el camí. Quan estàs tractant amb el país amb més bombes nuclears del món, buscar-li les pessigolles no és el camí. No és el camí. És igual si és un dictador, si és... és igual. Això, vull dir, al final, tu no t'has de preocupar per la... No, vull dir, és molt imperialista preocupar-se o dir als altres països quines formes de govern han de tenir. Si els russos estan cansats de la dictadura del Putin, doncs ja ho gestionaran. Ja es gestionaran una revolució o alguna cosa. No és el nostre deure dir no, hem de trencar Rússia amb 1000 bocins perquè els russos es neguen a revolucionar-se contra la dictadura. No, el tema de la democràcia... El tema de la democràcia és una arma, diguem, narrativa, argumental, per justificar l'imperialisme americà. No, som els defensors de la democràcia. No. O sigui, perquè bé que et portes bé amb l'Aràbia Saudita, diguem. No és que venim a defensar els valors occidentals. I amb l'Aràbia Saudita no els defenses, no t'interessen tant. És una hipocresia. Jo estic a favor de defensar els valors occidentals. Jo crec que són molt importants i no ens n'hem d'oblidar i els hem de tenir presents ara més que mai, però fer-ho servir com a pretext per volar pels aires països ho trobo hipòcrita i de fet crec que treu valor a la paraula de valors occidentals. Fa que la paraula valors occidentals perdi valor, perquè si ho fas servir per matar a gent de manera indiscriminada, pues estàs corrompent aquests valors occidentals. Llavors, la posició oficial d'aquest podcast és que Israel té dret a existir. Israel s'assembla a Catalunya en el fet de que és una nació que ha de lluitar contra l'imperialisme. Israel ha de lluitar contra l'imperialisme islàmic perquè està rodejada d'enemics que la volen morta, i Catalunya ha de lluitar contra l'imperialisme castellà, que evidentment ens vol morts. La cosa és
Hem d'estar a favor de tot el que faci Israel. No hem d'estar a favor de tot el que faci Israel. Hi ha moltes coses que ha fet Israel que jo no m'agradaria que Catalunya les fes. Ara bé, hem de ser conscients que si una nació vol ser estat, ha de fer coses lletges. Ha de fer coses lletges, com ha fet Espanya, diguem, per desactivar l'independentisme. Han fet coses lletges, han fet ús de... Els jutges han judicialitzat la política. Ens han enviat policies a atonyinar gent. Però això és el que fa un estat seriós. Un estat seriós es defensa per les bones i per les males. I és el que va fer Espanya i d'aquesta manera va desactivar el procés independentista. I és el que està fent Israel amb els enemics que la volen morta. I ara, finalment, li ha arribat el torn a l'Iran, que, bueno, jo crec que per molt que això es vulgui pintar de que serà algo que es tancarà en 4 dies, jo crec que és una guerra que va per llarg. Que va per llarg, tu no destrueixes, no... Bueno, potser, jo què sé, potser resulta que no tinc raó, però... La meva intuïció és que tu no pots desmembrar un estat fort com l'Iran de la nit al dia, que ja és una que anirà per llarg, que Israel patirà les conseqüències del conflicte que ha començat, però jo crec que els catalans, en comptes de caure a la propaganda castellana, hem d'aprendre d'Israel. No estic dient que hem de fer el mateix que ha fet Israel. No, sisplau, no fa falta. Israel ha fet coses molt lletges, però hem d'aprendre, ens hem d'inspirar amb aquesta valentia que demostren els israelians, amb aquesta innegociable voluntat de ser per sobre de tot. No sé, espero explicar-me. Israel ha estat... Israel, per aconseguir la independència, com a estat, està disposada absolutament a tot. I els catalans, com que no ho hem estat de disposats, estem on estem. Llavors, si vols ser bonista i si vols tenir sempre la raó i tenir sempre la superioritat moral de la víctima i poder-te sempre queixar de ser l'oprimit, vale, continuem com estem. Però si volem guanyar, si volem tenir un estat, si volem manar, si volem poder, haurem de fer coses que ara potser ens semblen lletges i que segurament després també ens ho semblaran, però que les haurem de fer. Coses lletges no vol dir fer un puto genocidi. Però coses lletges vol dir coses... bueno. Pues enfrontar els teus enemics. Llavors, Trump, avui a la nit, tenia una reunió, estava en una reunió del G7 i ha marxat d'urgència a mitja reunió per desenvolupaments en la guerra en aquesta nova guerra d'Israel contra Iran, i ha anunciat que se vienen cositas. Llavors jo crec que els Estats Units s'involucrarà a la guerra, defensarà Israel, ajudarà Israel en contra del que van votar els americans, perquè els americans van votar el Trump, que era el candidat antiguerra. Llavors, bueno, és l'enèsima demostració que la democràcia és una puta broma.
els americans van votar perquè no hi tornessin a haver més guerres, perquè Trump fos un president de pau, i no ho està sent. De fet, ha començat una guerra molt perillosa contra l'Iran, molt perillosa. L'Iran no és l'Iraq, l'Iran no és Afganistan, l'Iran és un país poderós, amb amics a Beijing, a Pequín, amb amics a Moscou. L'Iran és un país que té amics i no, potser l'Iran no té la bomba, però té amics que la tenen. I té amics que en tenen moltes. Moltes. Per tant, jo a Israel els hi diré, aneu amb compte amb el que feu. Aneu amb compte amb el que feu. Aneu amb compte amb qui comenceu una baralla, perquè òbviament la guerra l'ha començat Israel. Aneu amb compte amb qui us poseu, perquè potser prendreu mal. Potser prendreu mal. És veritat que Israel ho ha fet prou bé de manipular i de comprar els polítics americans per aconseguir el suport incondicional dels Estats Units en absolutament tot el que fa. Això és algo d'admirar i d'aplaudir. Però els Estats Units ja no ho poden tot. Els Estats Units ja no són la superpotència única del món. Rússia ha guanyat molt de pes després de tota l'etapa de desmembració, després de la dissolució de la Unió Soviètica. Rússia, sota Putin, s'ha reconstruït i ara és un país sèrio. Molt sèrio. I tenen la bomba. I en tenen unes quantes. I després hi ha la Xina, que tot i que no té tantes bombes com el Putin, la Xina té molta gent i molts diners. I és una economia tan o més gran que l'americana. De fet, crec que ja l'ha superat. Per tant, bé, jo crec que els catalans, com que Catalunya és Occident, és estúpid voler que guanyi l'eix de l'Iran. Jo crec que estem interessats en que guanyi el nostre bàndol, el bàndol occidental. Però això no vol dir de voler que guanyin els nostres, no vol dir que haguem de subestimar els rivals. No sé fins a quin punt és bona idea el que ha fet Israel. No sé fins a quin punt és bona idea el que ha fet Israel. No sé quines conseqüències pot desencadenar. No sé quines conseqüències pot desencadenar una guerra contra l'Iran. S'ha d'anar amb compte. S'ha d'anar amb compte perquè el bloc occidental ja no som tan hegemònics com ho érem. Ja no ho som tan hegemònics. S'ha d'anar en compte. Pues això. Aquesta és la meva opinió sobre la nova guerra que ha començat. Els propers dies, les properes setmanes, els propers mesos sentirem molt de bing, bong, bang, patapum, bim, bong, i es tiraran les bombes pel cap els uns amb els altres. I viurem en un món més bèl·lic que la setmana passada. I parlant de
l'imperialisme, parlant de la nació que lluita contra l'imperialisme, hi ha problemes a Madrid amb el president d'Espanya, Pedro Sánchez, perquè s'ha destapat, bueno, la Guàrdia Civil ha destapat un cas de corrupció que resulta que, bueno, com es deia, el Cerdán va fotre un xanxullo perquè el Sánchez guanyés les primàries al PSOE el 2014 i ara la Guàrdia Civil ho ha destapat tot i li ha caigut el mort a sobre el Sánchez i ell, bueno, el Sánchez està intentant sobreviure com pot i han sortit de sota les pedres a Catalunya tot tipus de gent que demana el cap de Sánchez. A veure, calma. Tots els qui demaneu el cap de Sánchez ara, on éreu el 2017? El 2017-2018, després del referèndum de l'1 d'octubre, era llavors, sobretot a les eleccions del desembre del 2017, era llavors quan havíem de fer el tall amb l'imperialisme castellà, tant amb el PSOE com el PP. Aquell era el moment de demanar el cap de Sánchez i de dir no investirem a Sánchez el 2018, a la moció de censura. Era aquell el moment. Aquell era el moment de fer el tall. De dir, no tindrem res a veure amb el bipartidisme espanyol. Òbviament, a Catalunya van guanyar l'estratègia dels partits processistes, l'estratègia de Junts i Esquerra, de pactar amb el PSOE. Van fer la moció de censura, van investir Sánchez i, bueno, l'estratègia de Junts i Esquerra consistia en intentar guanyar temps, intentar minimitzar els danys de la derrota del 2017 pactant amb el PSOE i fent que el PSOE depengués dels partits processistes. Què va passar? Que els partits processistes van perdre. Com que havien desconnectat de la base de votants independentistes, com que havien triat aquesta estratègia pactista després de prometre ruptura durant no sé quants anys, després de prometre independències en 18 mesos, van triar l'estratègia pactista amb Sánchez i és la que han mantingut des d'aleshores, els darrers 7 anys. A tothom qui demana el cap de Sánchez, a tothom que vol... És veritat que, òbviament, que Sánchez... És veritat que el PSOE és l'imperialisme castellà. És evident que el PSOE treballa per desactivar el nacionalisme català. És evident tot això. Però hem de ser conscients que, per exemple, el 2011, quan va guanyar el PP Mariano Rajoy per majoria absoluta, els catalans ho vam poder aguantar i ho vam poder fer servir a favor nostre per iniciar el procés d'independència. Per què? Doncs perquè durant els anys que havien governat els socialistes, tots els anys del Zapatero, havíem anat construint un projecte de país. Teníem un projecte darrere amb el qual enfrontar-nos al PP. Llavors, quan Rajoy va ser president, nosaltres vam fer servir el projecte independentista per combatre'l. Què passa? Si tu ara demanes el cap de Sánchez, si tu ara vols fer fora el PSOE de la Moncloa, però no tens cap projecte de país seriós al darrere,
que ara mateix no n'hi ha, bàsicament li estàs fent la feina bruta al PP i vindrà el PP i et follarà. Vindrà el PP i et follarà. I entenc i sé l'argument aquest de no, però és que és quan hi ha el PP quan mana el PP a la Moncloa és quan realment els independentistes ens ajuntem i llavors farem front comú i llavors la gent despertarà. No. Això va passar el 2011 perquè hi havia un projecte que s'havia construït al darrere. Perquè hi havia, unes estructures posades darrere el país. Però si ho fas ara, que el país està en general a l'esbandada, ara mateix, el projecte de l'independentisme, el projecte oficial de l'independentisme, és el pactar amb el PSOE i l'intentar canviar Espanya. A l'intentar moderar Espanya. I de fet han trobat Junts i Esquerra han trobat en aquesta figura, en la de Sánchez, han trobat una persona que és completament outsider del sistema polític espanyol, un tio que ve de fora, un tio que ha passat per sobre dels cadàvers de Felipe González i de tota aquesta tropa de la vella guàrdia del PSOE, dels barons. Ha passat per sobre dels barons del PSOE i s'ha plantat com a president d'Espanya fent coalicions amb partits nítidament no, a veure, però amb partits, president d'Espanya amb el Puigdemont, que sí, que és veritat que el Puigdemont havia de fer la independència i es va fer enrere i hi ha un argument molt vàlid a fer de que és un traïdor, però pels espanyols el Puigdemont és el diable, és el separatista per excel·lència, encara que segurament no ho és, però per ells ho és. I Sánchez ha aconseguit pactar amb aquests sectors i de fet Sánchez ha aconseguit, ens ha ajudat els independentistes abstencionistes o de la mateixa manera que ho ha fet l'Orriols a desactivar els partits processistes. Després de lo que van fer el 2017, després de la traïció dels partits processistes el 2017, un país que es pren a ells seriosament no els hagués tornat a votar. No hagués tornat a votar ni al Puigdemont ni al Junqueras. Perquè hagués dit, vosaltres veu prometre una sèrie de coses i no les heu complert. I de fet ens heu deixat més en la intempèrie que mai, els catalans. Però el sistema va aconseguir, a base de llacets grocs, a base de sentimentalisme, a base d'intentar-nos fer pena, el sistema va aconseguir que Quim Torra fos president i que després ho fos Pere Aragonès. Però el que ha acabat passant, com que han perdut, com que per començar que tothom bo que hi havia els partits processistes està o inhabilitats o exiliats o no en vol saber res de la política, els partits processistes s'han quedat buits. S'han quedat sense força i han perdut. I ara el PSOE i el PSC els hi han passat per sobre. Sánchez
I Salvador Illa, encara que sigui contraintuitiu, encara que, evidentment, siguin espanyolistes, ens ajuden a derrotar els partits processistes. Perquè en pugui sorgir després de la derrota de Junts i Esquerra, pugui sorgir una alternativa seriosa. I, evidentment, l'Orriols també ajuden a això. Diguem que Sánchez, Sílvia Orriols i els abstencionistes estem empujant cap a la mateixa direcció, que és la direcció de trencar l'statu quo, de trencar l'establishment. Hi ha molts sectors de Junts que no els hi fot ni puta gràcia dependre de Pedro Sánchez. Molts sectors de la vella Convergència, de la dreta catòlica, que no els hi fot ni puta gràcia estar sota la bota de Pedro Sánchez. I ells el que volen, i el que estan treballant, ara que surt aquest escàndol de corrupció, estan treballant per fer caure Sánchez, perquè en el fons el que volen és que governi el PP. En el fons el que volen és que governi el PP. I el seu somni humit seria que Junts pogués investir el PP. O crear una mena de nova Convergència que pogués investir el PP. Però què passa? Que ha aparegut la Sílvia Orriols. I ara Junts sap que si se li acudeix pactar amb el PP, la línia més nacionalista, independentista de la Sílvia Orriols se'l menjarà el Puigdemont. Per tant, és molt difícil. L'Orriols està obligant el Puigdemont a sotmetre's al Pedro Sánchez. Espero estar-me explicant bé. A mi mateix em costa perquè hi ha unes quantes capes. L'Orriols està obligant el Puigdemont a sotmetre's a Pedro Sánchez. Què passa? Que ara Sánchez se'l voldrà encarregar. Tota la vella Espanya feixista, els barons del PSOE, Felipe González, tots aquests que eren descendents directes dels falangistes, i també, per altra banda, el PP i Vox, que són clarament franquistes, s'estan intentant carregar Sánchez. Perquè Sánchez està trencant l'statu quo. Està sotmetent els partits processistes catalans i està deixant espai a un nou nacionalisme català. Tothom que demani el cap de Pedro Sánchez, aquests oportunistes que aprofiten que ara ha sortit aquest escàndol de corrupció, que esquitxa el president espanyol, vull dir, aprofitar una oportunitat sense haver construït res no serveix de res. O sigui, el que ens hem de centrar els catalans és en construir un projecte de país propi. Algú fort. Nacionalista. Però, si aprofites simplement que, mira, ara trontolla aquest president espanyol i crides i fas l'índio i crides perquè caigui, imagina't que ho aconsegueixes i Sánchez cau.
I llavors puja el PP amb Vox. La cara de tonto que se't queda, la cara de burro que se't queda. Ara mateix no ens convé un govern PP-Vox. No ens convé. No ens convé. Per molt que hi hagin alguns sectors que facin, diguem, que pensant en el que va passar durant el procés, dient, no, però és que durant el procés governava el PP i aquí estàvem tots units i fèiem grans manifestacions i érem molt independentistes i vam fer el referèndum de l'1 d'octubre. Bueno, perquè hi havia un projecte darrere, perquè s'havia cuinat, perquè s'havia construït durant anys un projecte darrere. Però si ara cau el Pedro Sánchez, no hi ha res! No ho podem substituir per res! Si cau Sánchez, l'únic beneficiat és el PP i Vox, l'Espanya franquista. Hi ha una frase feta en anglès que es diu "Be careful what you wish for", que vol dir vés amb compte amb el que desitges. Vés amb compte amb el que desitges. Sánchez té subjugats a Junqueras i Puigdemont. Sánchez i Orriols tenen subjugat diguem, a l'establishment català, a l'establishment processista català. Per tant, ens està fent un favor als independentistes de veritat. De la mateixa manera que ho està fent l'Orriols. Sánchez i Sílvia Orriols ens juguen a favor. Per tant, si demanes el cap de Sánchez perquè ets de dretes o demanes el cap d'Orriols perquè ets d'esquerres, no estàs tenint en compte on estan les peces al tauler. Hem de deixar de mirar a Madrid. Hem de deixar de preocupar-nos tant per la política espanyola i centrar-nos més en nosaltres. Sánchez és un escut. És veritat que Sánchez amb aquest discurs, diguem, estovador, com el de l'Illa, amb aquest discurs conciliador, estovador, fa que genera menys reacció que, diguem, algú reaccionari com seria el que va fer l'altre dia la Ayuso de negar-se de marxar de la puta reunió perquè parlava en català. Òbviament que el de la Ayuso genera més reacció i els catalans, quan veiem alguna pallassa com la Ayuso que fa això, ens posem com una muda i diem filla de puta, que et follin, que et follin, que et follin. Evidentment. I evidentment que Sánchez té aquest perill de que és conciliador, de que et parla bé, de que et cau bé, de que no és un reaccionari. I és veritat que això és perillós. És veritat que això és perillós. No hem de perdre de vista que Sánchez forma part de l'enemic, del rival d'Espanya. Però és veritat que també Sánchez està fent un paper que ens està, diguem, ajudant a catalanitzar Madrid, catalanitzar Espanya. D'alguna manera, Sánchez d'alguna manera nosaltres també estem influint a Madrid. No és només que Sánchez, diguem, juga amb nosaltres i ens pacifica i ens adorm, que és veritat que ho fa, però nosaltres, els catalans, també estem fent servir Sánchez per influir molt a Madrid. No és un president català, però s'hi assembla. No és un president català, però s'hi assembla.
Sánchez és el més semblant a un president català d'Espanya que hi ha hagut en molt de temps. En molt de temps. Òbviament, tot això està vist des d'un punt de vista pactista, des d'un punt de vista d'algú que creu que Espanya encara és reformable o que els catalans tenim algun futur dintre d'Espanya. Jo crec que no, jo crec que s'ha demostrat 1000 vegades que el pactisme el pactisme, el col·laboracionisme, tot això sempre porta al fracàs. Perquè Madrid no tolerarà mai cedir poder. És l'única solució, crec que és la independència. Però Sánchez ens està aconseguint temps i espai perquè els independentistes puguem construir una alternativa. Ara mateix, Esquerra i Junts estan cremant, estan aplastats pel PSOE, i nosaltres, com que Sánchez els està aplastant, nosaltres, els independentistes, tenim espai per construir país. Els nacionalistes tenim espai per construir país, per construir una alternativa. I ho hem d'aprofitar. Hem d'aprofitar tots els avenços que vam fer l'1 d'octubre. Hem d'aprofitar les noves tecnologies, hem d'aprofitar la llibertat que ens donen les xarxes socials, hem d'aprofitar la decadència de la premsa, hem d'aprofitar el que vingui amb la intel·ligència artificial, hem d'aprofitar tot això per generar una alternativa. Però demanar al cap de Sánchez perquè mira i després i no tenir cap plan per després, què passarà després de Sánchez? Vale, tu ara demanes al cap de Sánchez, però què passarà després? I has pensat? Has parat un moment a pensar què passaria després? S'ha d'anar amb compte amb el que desitges. S'ha d'anar amb compte amb el que desitges. Els catalans mai hem volgut una Espanya autoritària i franquista. Per què collons demanaries al cap de Sánchez si l'única solució, si l'única alternativa ara mateix és un govern autoritari del PP? Si hi hagués una independència tangible com el 2017, llavors sí. Llavors sí, fem caure Sánchez, marxem de Madrid. Fem la independència, desentenem-nos, però ara mateix no. Qui demana el cap de Sánchez no està dient fem caure Sánchez i fem la independència. La independència ara mateix no es pot fer. Per moltíssimes raons. La independència és possible, però ara mateix no, s'ha de fer molta feina, s'ha d'acumular molt de poder per ser independents. Per això que demanar voler que Sánchez caigui sense haver construït cap tipus de poder, cap tipus d'alternativa, és fer l'índio, és fer el boig. I acabarem prenent mal. Deixem que Junts i Esquerra s'acabin de suïcidar i s'acabin d'immolar amb el PSOE. Deixem que Sánchez els hi foti el cop de gràcia. Deixem... Perquè penseu, d'on ha sortit? D'on ha sortit tot l'escàndol aquest de Sánchez? Ha sortit d'un informe de la Guàrdia Civil. Un informe de la Guàrdia Civil que tenia l'objectiu d'esquitxar a Sánchez. Llavors, a veure, des de quan la Guàrdia Civil ens va a favor? Des de quan la Guàrdia Civil ens va a favor?
Per què? O sigui, si la Guàrdia Civil ha publicat això, deu ser per alguna cosa, no? Perquè noten que Sánchez està massa influït pels catalans. Pel Partit Socialista Català, per Junts, per Esquerra, pel cercle d'economia, diguem tot, pel cercle de poder català, per les elits catalanes. Tota aquesta Espanya reaccionària i franquista, que la Guàrdia Civil representa molt bé, i Vox, i l'exèrcit, per què li tenen tanta ràbia a Sánchez? Perquè noten que Sánchez està massa influenciat per Catalunya, per la nit catalana. Per això se'l volen carregar. L'estratègia de Catalunya, l'estratègia de l'elit catalana, des del 2017, ha sigut... que el puto boli... ha sigut influenciar Sánchez. Influenciar el govern espanyol del PSOE, Sánchez. I tots els esforços de l'elit han anat cap aquí. Junts, Esquerra, La Vanguardia, La Caixa, tot va cap aquí. Tot ha anat a concentrar el poder de Catalunya per influenciar, per tenir veu en el govern de Sánchez. Llavors, si tu ara demanes que tota aquesta influència que hem construït se'n vagi a prendre pel cul, si tu demanes destruir tot això que s'ha construït, tota aquesta influència de Catalunya a Madrid que s'ha construït, però no tens cap projecte per substituir-ho, no tens cap... Bueno, un projecte. No has construït res per substituir-ho, no? De projectes n'hi ha molts, cadascú té una idea. Però dius, vale, substituïm aquesta xarxa d'influència que ha construït l'elit catalana per influenciar Sánchez i ho substituïm per què exactament? Què s'ha construït? Què tenim d'alternativa? Hi ha l'Orriols, però té 2 diputats. No hi ha res. En comptes de demanar al cap de Sánchez, construïm una alternativa catalana, construïm un projecte de país. I no els hi facis el puto favor a la Guàrdia Civil, al PP i a Vox. Però és exactament el que volen. Evidentment que la influència de Catalunya a Madrid no és la solució final. Evidentment que la solució final és la independència. Però això s'havia de fer el 2017. O durant el procés, o el 2013 o 2014. Això s'havia de fer llavors. I si volem tornar a tenir l'oportunitat de tornar-ho a fer, hem de construir xarxes, hem de construir poder, hem de construir un projecte de país. I demanant i diguem, destruint tot el que es construeix, o sigui, s'ha d'aprofitar que Junts i Esquerra i La Vanguardia i diguem, tota l'elit, tot l'establishment català i el TV3, hem d'aprofitar que tot l'establishment català està compromès amb el govern espanyol, està compromès amb Sánchez, té una sèrie d'interessos i de vincles amb Sánchez, per dir, vale, nosaltres els independentistes que no estem lligats a aquesta xarxa de compromisos, construïm alguna cosa. Generem una alternativa. Però si no, fer el revolucionari o fer el dissident sense proposar res més, sense tenir cap alternativa,
és suïcida. És de ser molt burro. Llavors, bé, s'ha d'anar en compte amb el que desitges, perquè potser prendràs mal. I hi ha una sèrie de influencers que surten a les xarxes demanant el cap de Sánchez i criticant tota l'esquerra tòria dret, ja sigui l'esquerra catalana o l'esquerra espanyola, que potser ho fan sense voler, o potser no ho fan sense voler i ho saben perfectament el que estan fent, però li estan fent un favor al PP i Vox. El PP i Vox són els hereus dels franquistes, que són els que van guanyar la guerra i que són els que ens han fet més mal als catalans. Ens han fet molt mal. Molt mal. Són els nostres grans enemics. L'Espanya autoritària. Són els nostres grans enemics. Si treballem perquè els nostres grans enemics tornin al poder, ens estem cavant la pròpia tomba. Avui m'ha quedat un episodi bastant sèrio. L'altre dia... disculpeu per l'altre dia perquè van haver-hi problemes de so. No sé què collons va passar, però es va gravar doble. O sigui, hi havia la meva veu gravada 2 vegades, una per sobre l'altra. I era impossible d'escoltar, vaig intentar fer alguns malabars amb intel·ligències artificials per intentar-ho arreglar, però... era impossible, això. Però em va quedar un episodi més divertit, feia més conya, avui m'ha quedat una mica seriot. Però volia parlar d'això de Sánchez de manera extensa, per intentar explicar-ho bé i per què demanar el cap de Sánchez és contraproduent. Nosaltres, els independentistes, no li hem de fer oposició a Sánchez. Nosaltres, els independentistes, li hem de fer oposició als partits processistes i crear una alternativa independentista. Senyores i senyors, això és tot per aquesta setmana. Espero que us hagi agradat. I ens veiem la setmana que ve, si el món encara segueix aquí. A reveure!